arran de la comissió de comptes apareixien diverses actuacions de feines de pintura i fins i tot d'enguany, fora de la comissió de comptes, de veure pintors per aquí, que ens venen pintors de Montbrió. Com és que no venen els pintors de Montbrió que treballar per l'Ajuntament? Venen pintors de tot arreu, des de Ducanes i vostès de fora i paletes de No, parlava de pintors. Els actors són del de Montbrió, no són del de Ducanes. Exacte, per què es preguntem? No, Per què? no, per Són més baratos, són més bons, són més alt? Algun criteri a seguir o simplement perquè sí? no ho faig així. No, no t'ho Si faig. és el pintor que pintaria, per tant, vull dir que no, si és perquè sí, perquè no, doncs... Home, fa un criteri tindrem perquè puguem triar una persona o altra, no?, per fer una feina. En aquest cas no t'ho sé dir, no t'ho sé dir, no té cap descendència. La descendència... Estem aquí. Bé, jo entenc que hi va haver un dia que vam comentar les feines d'impressió fetes fora i ens vas donar uns motius. Aquí no hi ha cap motiu. Aquí no hi ha motiu. Llavors, si no hi ha motiu, potser valdria la pena, com a mínim, no sé, oferir-ho a... Aquest senyor ha pintat per l'Ajuntament, sí, i pinta. Ja està, no, pinta no, però hi ha factures d'aquesta manera. Ah, molt bé, no vist que per sort pintem a l'aniria, però no sé si la pintem. Si hi ha d'altres que sí que t'estem. Sí, però... Si mira els pintats últims a veure quins pintors han treballat a l'Ajuntament i no ho fas. No té, No hi ha cap criteri, S'hauria de tenir hi ha prioritzat, tothom prioritza. Ja estem una miqueta fora de No, tinc cara, no he xupat. No tenim cap tipus de protocol d'atenció del poble, però... realment sí, hi ha algun problema com Però no cal, això. Almenys vull preguntar, que no sé pintor. I és el pintor que quan hi ha pinto, pa pinta. Però no és casa teva. Per això, però si hi ha alguna situació d'enfrontament personal, no n'hi ha cap. No. Molts treballs no fan la trigada. Ja tenim prioritats, tothom prioritza, això ho trobo bé. Ja tenim prioritats. Un moment, sisplau. No hi ha apuntament, no cal res més de l'altre. No, Josep Maria, o sigui, jo aquí qualsevol cosa me la rebat, doncs jo, ara, per al·lusió meva, també ho vull fer. A veure, el que no pot ser és que preguntem per què es veuen pintors de fora del poble i us sortiu per Pataneres, fem una felicitació per l'organització de la festa major. També m'ho retireu, com si ho haguéssim posat en el cul. Sempre hem de demostrar res. La teva col·latina és dir, felicitats als joves. No havíem participat mai cap com ara. No, he dit felicitats a l'organització i a la comissió de festa. No, Perquè hi ha hagut moltes col·leccions. a més, Tinc que sents molt bé, l'últim dia va ser que tenies molta a memòria. més, això és això d'així. I pintors, si dic que no hi ha cap criteri, hi ha cap criteri. Que ens busquem-ne un i afavorim tota la gent del poble. La pròxima vegada que pintem ja demanarem pressupostos i Hi ha gent que no són insolvents. Ja està, acceptem un criteri. Què és el que he fet? Ah, és que no ho sé, no ho sé. Surt. Jo